Segons la cultura tradicional de Costa Rica, tot està connectat i tot té ànima. Les roques, els rius, les plantes i els animals. Crearem el nostre propi esperit animal i ens l'endurem estampat en una bossa per tal que ens acompanyi allà on nosaltres vulguem. I parlarem de com es representaven els esperits en objectes quotidians antics. Bluí, l'esperit animal, activitat familiar del Museu d'Arqueologia de Catalunya a Barcelona. Els diumenges 13 i 27 de maig, 3 de juny, 17 de juny i 1 de juliol a les 11 del matí. És una activitat gratuïta, inclosa en el preu de l'entrada. Ens trobareu al passeig de Santa Madrona, 3941. Per més informació i reserves, truqueu-nos al 93 423 21 49. Veniu i viviu al MAC.